Benvinguts a tothom. En aquest cas parlarem d'un tema que a primera vista sembla més vital que un cafè cada matí. La ponència es diu Gestió de les dades, administració electrònica i gestió documental des del disseny de la UB. Capbussem-nos en una revolució dels documents ben organitzats, on les dades són les nostres armes i l'administració electrònica el nostre camp de batalla. Dos revolucionaris ens acompanyen. El Ferran Abarca, cap de l'Oficina d'Administració Electrònica i Gestió Documental de la Universitat de Barcelona, que ens explicarà com convertir el caos documental en un sistema tan eficient com un rellotge suís. La Pilar Romera, cap del Servei d'Administració Electrònica, Gestió Documental i Patrimoni Documental de la Universitat de Barcelona, que ens revelarà els secrets per fer que les dades siguin les nostres aliades i no els nostres enemics. Sense més dilació, na Pilar ens guiarà en aquest laberint de dades i documents amb la seva experiència i coneixement. Hola a tots. Això ha sortit molt, però intentarem fer alguna cosa que serveixi i que sigui amena, sobretot. Bé, nosaltres som la Pilar i el Ferran, treballem a la Universitat de Barcelona des de fa moltíssims anys i des de fa 12 o 13 que estem intentant muntar l'administració electrònica i la transformació digital a la nostra universitat. Nosaltres formem part d'un servei de la que jo soc cap, que és el Servei d'Administració Electrònica, Gestió Documental i Patrimoni Documental, que està format per 3 oficines. Una és les oficines d'assistència en matèria de registres i certificacions digitals, la CAP la tenim allà. L'altra és l'Oficina d'Administració Electrònica, Gestió Documental, que el cap és el Ferran, i la tercera pota és l'Oficina d'Arxiu Històric i Patrimoni Documental, que la cap està allà també. Benvingut tots. És important perquè per nosaltres la gestió documental és global, l'entenem com a una única, des del document paper que entra fins a l'última dada que va passar al Data Warehouse o a la gestió de les dades de la Universitat de Barcelona. Dit això, començo perquè tenim poc temps i jo seré molt breu. Jo seré molt breu perquè el Ferran és el que us explicarà el gruix del tema. Qui som? La Universitat de Barcelona és una universitat molt antiga, tenim 575 anys enguany, fem 575 anys d'existència, tenim vora 70.000 estudiants, 6.500 professors i 2.500 personal d'administració i serveis com nosaltres. Nosaltres tenim un mantra que ens hem repetit des de farà ja 12 o 13 anys, que és l'arxiu des del disseny. Nosaltres no entenem l'arxiu d'una altra manera, nosaltres entenem que la transformació d'un procediment d'analògic a digital ha de contenir i han de tenir els paràmetres necessaris perquè es posi en marxa el procediment al sistema de gestió documental de manera automatitzada. No entenem processos manuals, no entenem posar botonets, no entenem tot això. Tots els actors del sistema han de treballar de manera automatitzada. Com es fa això? S'inclou la descripció, l'arxivament, la disposició, la conservació i la gestió de les dades. Tot el que explicarem es resum en aquest slide. El que més serà donar voltes amb això, l'arxiu des del disseny. Què aconseguim amb això? Desapareix la necessitat de formar arxivísticament a la gent, al personal de la universitat. Si tu quan dissenyes un procediment electrònic, l'arxivament d'aquesta documentació o dades associada ja va directament al gestor documental, les persones que utilitzen aquest tràmit no cal formar-les arxivísticament, no han d'arxivar. La figura del senyor de la secretaria que agafa l'expedient de l'estudiant i el posa en un sobre ha passat a la història, ha de passar a la història. Incorporem el rol dels arxivers a l'inici dels procediments. La feina dels arxivers es fa a l'inici dels procediments, a la fase d'anàlisi i a la gènesi dels documents, la informació i les dades, no a posteriori, no a quan tenim un silo amb 50.000 dades i documents que no sabem on els han de posar. Es fa a l'inici, quan dissenyes el procediment. Per fer això, com s'ha de fer? Generar sinergies de treball amb la resta d'actors del sistema. Àrea TIC, imprescindible, les àrees de negoci que saben el que fan, serveis jurídics, etc. Obtenim l'arxiu institucional digital tant és, a temps real i completament descrit. Contribuïm al negoci de la universitat millorant l'eficàcia i l'eficiència institucional present i garantim la conservació i, sobretot,
garantim la conservació i preservació del patrimoni futur. El document, l'expedient del Bosch Impera, que tothom ens demana i que el tenen arxivat a l'arxiu històric, els que estan estudiant ara hi haurà un Bosch Impera i l'expedient electrònic d'aquest Bosch Impera d'ara, que està estudiant no sé què amb el què i que descobrirà la vacuna de no sé què a la Facultat de Medicina al Clínic, aquest expedient estarà al nostre gestor documental. Com amb això? Això és importantíssim. Aquí jo us explicaré molt breument. Això és el que resumeix tot el nostre ecosistema, que és les unitats, les aplicacions institucionals de la casa són els directores de l'orquestra. Són la que tenen la lògica per a gestionar les dades de la universitat. En tenim que són de desenvolupament propi, el grec, el Giga, que és la gestió acadèmica, l'UVTram, que després us ho explicarà el Ferran, i en tenim que són comprades a empreses, per exemple el Perseu, Universitats 21 o el GOC. Tota aplicació que s'utilitza a la Universitat de Barcelona ha de ser interconnectable i a serveis web amb el nostre hub d'administració electrònica. I quin és el nostre hub? Són els mòduls d'administració electrònica que estan a dalt, que es connecten amb les aplicacions de negoci, que són les que tenen la lògica, i via serveis web es connecten amb les nostres eines. Una, el nostre expedient electrònic administratiu, que és de l'empresa, que és el Documentum, és aquest, podria ser un altre, i després es connecten a l'e-arxiu del Consorci AOC. Què es fa més a més? Totes aquestes dades van al Data Warehouse de la Universitat de Barcelona perquè es facin els quadres de comandament i s'explotin. Jo molt breument us explicaré el mòdul, el hub d'administració electrònica i després el Ferran ja anirà de cara a barraca i us farà una demo perquè veieu com funciona tot el sistema. Llavors, molt breu. Mòdul d'identificació i signatura. Estem molt satisfets d'aquest mòdul perquè consta de 3 nivells. El primer és les credencials UV com té qualsevol administració, no té secret. La segona és utilitzar la passarel·la del Consorci AOC via certificat digital, que tampoc té cap secret, tothom la utilitza, és perfecte, va molt bé. Però la tercera és el registre de persones. El registre de persones per nosaltres és una cosa de la qual estem molt satisfets perquè ens van donar l'autorització a la Secretaria General de Administración Digital del Ministerio de Asuntos Exteriores i Transformació Digital. Ens va costar molt obtenir aquesta autorització, però finalment la vam tenir i es tracta que una persona que no té cap tipus de certificat se registra en aquest registre, se'ls fa una prova de vida. Les nostres companyes de l'oficina de registre fan la prova de vida conforme aquesta persona és qui és i se'ls autoritza per realitzar un tràmit, que en un registre que és 2 anys, crec que el tenim un any, i al cap d'un any desapareix i si vols fer un altre tràmit has de tornar a inscriure. Això ens ha desllorigat un munt de problemes que teníem en gent, sobretot estudiants o professors de fora de l'espai europeu, de fora d'IDAS, i va molt bé. Un altre mòdul molt important per nosaltres és el registre electrònic. El registre electrònic de la Universitat de Barcelona és l'ERES. El tenim allotjat al CSUC. Aquí tenim companys del CSUC que ens ajuden molt, molt, molt amb aquestes coses. És una aplicació que també està lligada amb l'EACAT per a que baixin les coses del MUX i del CIR. Ens funciona molt bé. A més, la tenim connectada des de no fa massa, la tenim connectada amb el nostre gestor documental. Totes les dades baixen al gestor documental i també al Data Warehouse. Després ja parlarà el Ferran del Data. Tercer, vaig ràpid. Notificació electrònica. Notificació electrònica ja sabeu com funciona. També utilitzem la del Consorci AOC. Nosaltres sempre la connectem via serveis web a totes les nostres aplicacions i per les aplicacions o per l'ús que no és necessari tenir una aplicació al darrere, perquè a vegades hi ha notificacions tontes que no muntaràs tot un sistema. Nosaltres hem desenvolupat una interfície que permet fer notificacions. Vam aprovar una instrucció amb la qual nosaltres, la Universitat de Barcelona, és obligatori notificar electrònicament a tots els nostres usuaris. Això és molt important. Interoperabilitat de dades és la joia de la corona. Per nosaltres és el més important. Des de fa 12 anys que el Ferran i jo vam començar a treballar en aquest tema, quan érem solets i no hi havia quasi ningú, és la nostra obsessió. No volem PDFs, no volem digitalitzar, volem dades, volem exportar dades, volem treballar amb dades, connectem, no utilitzem l'EACAT per baixar dades, en cap cas, ho tenim prohibidíssim. Nosaltres tot ho fem via connexió servei web, directament per via oberta,
i actualment disposem en el mòdul més de 20 consultes. En tenim moltes, hem interoperat, crec que eren 337.000 i és una passada. I espera't perquè anem a més, intentarem interoperar tot el possible. Hi ha algun projecte europeu en el qual estem que nosaltres, que per exemple el projecte Camins, que intentem interoperar entre universitats i amb l'estranger amb un sistema de blockchain, que és una altra història i algun dia ja explicarem. Portaasignatures és un desenvolupament propi, ens va molt bé, ens funciona molt bé, el tenim integrat a les aplicacions via servei web, hi ha fluxos de firma, aplicació de negoci, tenim un munt de coses. Amb el FIRE també tenim una eina complementària que és el Signa Suite que vam desenvolupar en pandèmia i que ens ha funcionat de meravella perquè permet signar amb el carnet de la UB per als professors, va molt bé. Vaig molt ràpid perquè el que interessa és el que explicarà el Ferran. El mòdul de còpia autèntica utilitzem el del sistema OC, ens funciona perfecte, el tenim integrat a les aplicacions de negoci que requereixen, sobretot al registre, a l'aplicació de gestió acadèmica per digitalitzar documentació dels estudiants, va molt bé, com podeu veure anem així, l'utilitzem moltíssim. Finalment, el mòdul de seu electrònica és un producte de mercat que vam comprar, que hem anat desenvolupant. Hem tingut molt desenvolupament. Per exemple, un servei de validació del CSV, mòdul de tràmits, que és una eina consorciada amb el CSUC també, que l'hem posat en marxa ara, que està molt bé. I disposem moltes coses, taulell d'anuncis, normativa, seu electoral. Ho tenim connectat també amb el seu documental, de manera que els documents que es publiquen a la seu electrònica ja baixen a la sèrie documental que toca. Per tant, preservem i garantim la preservació de tota la documentació que està publicada a la seu i també amb el Data Warehouse de la universitat per veure l'explotació de dades. I fins aquí parlo jo i ara el Ferran us explicarà com funciona això de veritat. Gràcies, Pilar. Bé, tinc 20 minutets i la gràcia és amb el que us ha explicat la Pilar, com funciona el servei. Això és impossible fer des de la nostra vessant, sinó que és una feina conjunta a la Universitat de Barcelona. El servei heu vist que és d'acabada de creació, té 2 anys, té 3 potes molt important, l'arxiu, administració electrònica, registre, més juntament feina amb el Chief Data Officer, tecnologia, serveis jurídics. Sense la col·laboració de tothom això és impossible. La Pilar us ha explicat administració electrònica des del disseny, heu vist aquest hub d'interoperabilitat, com les aplicacions parlen via serveis web per passar els procediments que passem d'analògic a digital. Jo us explicaré l'arxiu des del disseny, què és això, com es fa això, i la gestió de dades des del disseny. Vull fer un directe, ja veurem els directes, i tinc un micròfon a la mà i un ratolí a l'altre. No, ja intento sobreviure, però si no ja demanaré ajuda. Us ho ensenyem des de l'UBTram, però és una excusa només l'UBTram. Com ha dit la Pilar, és qualsevol aplicació de negoci, qualsevol tràmit que es faci amb una aplicació de negoci, quan fem reenginyeria, quan estudiem el procediment, parla amb els diferents serveis webs per fer tot això que us ensenyava la Pilar. Jo us ensenyaré des d'una aplicació pròpia que hem desenvolupat, que en diem pels tràmits electrònics senzills, aquests de procediment administratiu senzill, sol·licitud, esmena, notificació, resolució. Anem a fer una cosa senzilla. Què permet? Resumint, tot això que ha dit la Pilar ho permet fer també aquesta aplicació. Quan analitzem un procediment, bé sigui UBTram, no sigui UBTram, triguem de mitja, és una dada així que de vegades oscil·la, 15 dies a analitzar un procediment i passar-lo a reenginyeria. Si és a UBTram ho complim realment aquests tràmits perquè són senzills. Si són aplicacions de negoci més robustes, de vegades triguem una mica més. Però en 15 dies som capaços de tenir una anàlisi d'un procediment, passar-lo d'analògic a digital i posar seu electrònica a disposició per tothom. Si és un procediment generalitzat, si és una sèrie documental ja treballada, en 5 dies el tenim a la seu. Què fem? Ja ho he dit, analitzem el procediment, descrivim la sèrie, l'expedient, tots els possibles documents i totes les metadades associades a aquests expedients i documents. És molt important utilitzar el vocabulari de metadades de la universitat, complint en NENI, etc., perquè realment puguem aconseguir aquest arxivat des del disseny. Ho validem amb la unitat de negoci, ho definim al gestor documental, parametritzem en aquest cas l'UBTram i sortim a producció. I tinc 17 minuts i us vull ensenyar això en directe, fins on em deixi. Us ensenyo directament UBTram, però perquè veieu el que es fa també amb les altres aplicacions de negoci. Aquí veiem tots els tràmits que tenim. Serà complicat, en línia? Vaig. Sí, que si no t'hauré d'anar perseguint i encara serà pitjor. Això és l'UBTram per dins, però és igual, és aquesta aplicació que... El que m'interessa ensenyar-vos és... Veieu els mòduls que hi ha a sota? Faig un control menys, potser es veu tot.
Aquí ens permet descriure totes i cadascuna de les dades que necessitarem per quan el posem en marxa. Des de la descripció del títol del procediment o a documentum, que li diem a quina sèrie pertanys, de quina manera et descrius en aquesta sèrie, o la gestió del registre. Quan hi ha un registre, un assentament, ja li diem exactament el títol que tindrà aquest assentament d'entrada o assentament de sortida, la documentació adjunta que podem posar, quan es fa una notificació, també li diem la descripció arxivística que tindrà aquesta notificació i document adjunt en el moment que es realitza, la gestió de la informació de la fitxa, etc. Aquí el que fem és la gestió integral del tràmit un cop analitzat i passat a electrònic. Com ho veuen els usuaris? Bé, això és la seu electrònica de proves, aniríem a tràmits, aquí podríem fer molts incisos, això és el GPC, és una eina consorciada amb totes les universitats, el CSUC, que ens permet tenir un catàleg de tràmits, i en aquest cas aquí trobaríem aquest tràmit, que és el que estàvem veient. Això és la fitxa que veuen els usuaris per fora. Un cop veuen el tràmit tenim el mòdul d'identificació i signatura, recordeu, les aplicacions es connecten via serveis web amb qualsevol dels mòduls, doncs en aquest cas faig identificació amb usuari Universitat de Barcelona, com que faig moltes proves em diu que ja en tinc una i aleshores m'avisa, i aquí seré molt ràpid, és omplir dades així, perquè veieu realment com entra la sol·licitud, com aquesta és igual, com aquesta arriba i com s'ingesta directament en el sistema de gestió documental de la Universitat de Barcelona. Si aquí agafo el document de proves UBTram i el carreguem. Bé, això és l'aplicació, és qualsevol formulari que passem, segueix un procediment molt semblant. Que veus el document, es podria consultar abans de signar i registrar, signem, registrem, i ara què està fent l'aplicació? Altre cop, via serveis web. Hola, soc l'UBTram, me'n vaig al registre, pico la porta, donem un assentament d'entrada, allà posem el títol que hem definit en el mòdul anteriorment, me'n vaig al mòdul d'identificació i signatura, hola, vaig a signar, signatura electrònica, ha sigut amb credencials UB, signo, guardo l'evidència documental, també, mentrestant que esperem que arribi. Aleshores es genera un correu electrònic que li arriba a l'interessat amb un enllaç per poder consultar sempre l'estat d'aquesta tramitació. Aquí em fa un resum i si tot ha anat bé, doncs me'n vaig al correu i aquí veiem just aquest que acaba d'arribar. Entro aquí dintre, això és el que rep l'interessat amb l'assentament d'entrada, podia punxar i accedir a la documentació. Què està passant al darrere? Doncs si ens anem... Què és això que us ensenyo aquí? Això és una visualització de l'entorn de preproducció que tenim de Documentum. Documentum és el nostre gestor d'expedients, el nostre gestor documental, i aquí el que tenim, doncs, mira, totes les sèries que hem analitzat des del principi del procediment fins ara. Portem més de 300 sèries documentals, procediments passats d'analògic a digital. Aquesta, de memòria, diria que és la 203, aquesta. I perquè veieu que realment això està passant en directe. Això és l'arxiu del disseny. Aquí veieu una mica de metadades de la sèrie. És un resum, no les visualitzem totes. És una visualització amable del Documentum per nosaltres. Veieu el títol, el productor, quines tipologies documentals conté, etc. Si cerquem expedients dins d'aquesta sèrie... No, anem millor directament que me'ls doni. Podria fer una cerca. Si us veieu les dues darreres, i l'última és la que acabo de fer ara mateix. Podríem entrar aquí a l'expedient i veieu la descripció arxivística ja està feta. Aquí ningú ha hagut de descriure arxivísticament. Bueno, sí, ho hem fet els arxivers abans de fer l'anàlisi del procediment, però aquest expedient de sol·licitud de Ferran Abarca per participar aquí prèviament ha estat descrit. No és una cosa que fem quan acaba, sinó quan s'inicia el procediment. Aquí, a més, podríem veure unes quantes metadades, un resum de les metadades que informem a nivell d'expedient, i si veiéssim dins d'aquest expedient, doncs podríem veure els documents, ara mateix només ho he baixat, doncs el document de sol·licitud, el que veieu a baix de tot, el justificant de rebut i el document annex que jo he adjuntat un document. Podria anar a qualsevol d'aquests documents i tres quarts del mateix, veure les seves metadades, veure el productor, veure la tipologia documental, veure l'accés, si és restringit, si no, i a més podria descarregar-me el propi document, que aquest és el mateix que ha rebut la persona que ha fet la sol·licitud. Bé, la sol·licitud del tràmit, etc. Això és el que entenem per gestió documental des del disseny. Però què més es pot fer? Què fan les unitats de negoci? Heu vist la sol·licitud. Anem a intentar, tinc 12 minuts, anem a intentar resoldre molt ràpidament aquest procediment. Si me'n vaig a la d'incògnit i vinc aquí i entro com si fos la unitat de negoci, en aquest cas això personal d'administració PTGAS, i me'n vaig a la gestió de tràmits, aquí podrem veure l'expedient i gestionar-lo. Si us fixeu, el darrer expedient que ha entrat aquí,
Podríem veure la meva sol·licitud, doncs, que ha entrat a les 12:29, 45 segons, a partir d'aquí veure la sol·licitud, el registre, això ho veu la unitat de negoci. Les unitats de negoci no tenen accés a l'arxiu, bueno, el tenen però no ho saben, això estan mirant des de Documentum. Realment ells estan interactuant però no han d'agafar aquest i arxivar-lo ni en un SharePoint ni enlloc, o sigui, realment és l'aplicació de negoci la que té la lògica i que li mostra tota la documentació que necessita. Si anem a gestionar-lo, perdó. Bé, des d'aquí tenen moltes opcions, no és el cas explicar què poden fer amb tot això. Però aquí marcaríem que està completa, que la documentació està bé, que no cal esmenes, podríem obrir un període d'esmena, però anem directes a la resolució doncs, perquè veieu, gestionem la sol·licitud, aquí podrien, si alguna altra documentació entra fora de termini per registre, podrien arribar aquí i adjuntar-la. Si l'adjunten, altra vegada, automàticament estan a l'expedient directament sense que ells hagin d'arxivar. Ara pugem la resolució, n'agafo qualsevol, i procedirem a notificar aquesta resolució. Bé, així molt ràpidament, està assignada, continuo amb la gestió, notifico, notificar resolució, això triga una miqueta més, perquè ha d'anar als serveis de l'AOC, però altra vegada, si recordeu aquella imatge inicial, doncs se'n va als serveis web, en aquest cas Enotum, el busc, primer se'n va al registre de la universitat, agafa un registre de sortida, el baixa, després se'n va a Enotum, fa la notificació, baixa l'evidència de que s'ha posat a disposició aquesta notificació i la guarda a l'expedient, i en aquest cas fem una cosa que al cap de 10 dies tornem a fer una consulta a Enotum de l'AOC, perquè és el que diu la legislació, i baixem l'evidència transcorreguts 10 dies per veure què és exactament el que ha passat. Bé, mentre arriba, i me'n queden 10, si arriba la notificació doncs us ensenyarem com arriba aquesta notificació i com accedim, però no té cap secret, el capdavall és el que feu servir moltes administracions amb l'eina Enotum, ara m'arribarà un avís, i aquí dintre si veiéssim, doncs, a l'expedient, si el refresco, veieu que ha baixat la resolució ja? Doncs ja la tenim aquí dintre. Ningú ha hagut de fer res, això automàticament està aquí dins. A mesura que se succeeixin les evidències documentals, aniran baixant directament en aquest expedient sense que ningú hagi de fer res. Trigarà una mica més Enotum. Bé, això era arxivar des del disseny. Segueixo amb la presentació. A veure si puc fer... Però si fem administració electrònica, gestió documental i arxiu des del disseny, també podem fer gestió de dades des del disseny. I què és el que hem fet? Doncs altre cop, impossible fer aquesta feina sols, el que hem fet ha sigut un buidatge de les dades pròpies, de les de gestió documental, i posar-les en valor. I aquestes dades, gràcies al Chief Data Officer, que el tenim aquí, el Fermí, però col·laboració amb tecnologies UB i amb la resta d'actors del sistema, el que hem fet ha sigut buidar les dades de gestió documental en el Data Warehouse institucional per després fer visualitzacions que ens ajuden a nosaltres. I per què? Per què fem gestió de dades? Doncs, primer de tot, per posar en valor les dades d'administració electrònica i gestió documental, la feina dels arxivers. Però per què també? Per monitoritzar i millorar el sistema. Aquesta per nosaltres és molt important. A través d'aquesta visualització de dades tenim una visió del sistema que no teníem fins ara. Podem creuar dades que d'altra manera no podíem creuar. Les visualitzacions ens ajuden molt. I també, òbviament, per ajudar la institució en la presa de decisions basades en dades i per millorar la transparència institucional. Què cal? Això no és gratis, no es fa sol, i això és un resum molt resum, que és gràcies a la Natàlia Fernández que el tenim, que és ella l'encarregada de fer tot aquest anàlisi. Obtenim dades, en aquest cas del gestor documental, però també de les aplicacions de negoci i la resta d'aplicacions d'administració electrònica. Netejar dades. Aquestes dades, les de gestió documental, venen molt estructurades, però d'altres no ho venen tant. Hi ha una feina de normalitzar que aquestes dades siguin bones, traduir-les al llenguatge natural. Per què? Doncs per exprémer aquestes dades després. Què volem mostrar i com les volem mostrar. Ho he dit, però ho tornaré a repetir, és una feina conjunta. Sols no fem res. I això seran els reptes, però abans dels reptes us ensenyaré el producte d'aquesta gestió de dades. Doncs, si tenim això... Aquest és el quadre de comandament de l'Oficina d'Administració Electrònica. A veure si ha arribat, és curiositat, ja. No ha arribat la notificació? Esperem que d'aquí al final arribi. Què veieu? La primera és com aterrar els serveis d'administració electrònica de l'oficina i tenim d'un sol cop d'ull dades que s'actualitzen cada diumenge. Les podríem actualitzar a temps real, però les tenim posades que s'actualitzen cada diumenge. El 99% de les dades que veieu aquí s'actualitzen de manera automàtica. Estem treballant
en l'1% o el 5% de dades que encara no ho fan, que en tenim alguna font d'informació que manualment nosaltres hem de fer aquesta actuació. Què veieu aquí? Doncs un cop d'ull. Quantes tramitacions electròniques hem fet, o quants anuncis a la seu, o quants assentaments al registre d'entrada i sortida, o quantes dades hem interoperat, etc etc. Un sol cop d'ull podem veure com està el sistema i, a més, filtrar-lo. Podríem filtrar-lo pel servei, podríem agafar i filtrar per qualsevol dels serveis d'administració electrònica, o per any, podríem fer comparativa entre anys, ens va molt bé, mirem l'any 23 i 24 i veiem com ha canviat absolutament el paradigma. De fet, ho veieu a sota, veieu l'evolució de dades que veieu a la gràfica de l'esquerra. Això seria pel que fa a administració electrònica, però ens hem fet, com són els nostres quadres de dades, doncs ens els fem per nosaltres. Aquest és més arxiver. Els arxivers i arxiveres que esteu aquí els reconeixereu més. Què veiem aquí? Productors. Quins productors té la Universitat de Barcelona? Quins estem treballant? Quins no? Podem filtrar per ells. Què generen? Podem veure les sèries documentals treballades. Què és el que generen a nivell d'expedients i documents. I, a més, fer filtres i jugar amb aquestes dades. 5 minuts. Va, que vaig bé. Us deia, el sistema està basat en les aplicacions. Cada aplicació és un gestor d'expedients en si mateix. Per tant, explotem aquestes dades del gestor d'expedients. Podem veure cada aplicació que està generant i què suposa dins del sistema global de gestió documental de la Universitat de Barcelona. Doncs aquí podríem ordenar-los, filtrar, etc. Però després tenim una pantalla específica per a aplicacions i que ens permet dur un control del que està funcionant i el que no està funcionant. Tenim també una pestanya dedicada a les sèries documentals, anàlisis sobre les sèries documentals. Què estan fent? Quina aplicació les està fent? Quan les hem creat? Fixeu-vos, es veu molt ràpid, la feina exponencial. El 2012, que tot just comencem, amb una sèrie documental, o, per exemple, l'any passat, que en vam fer 55 de diferents aplicacions. Expedients, podríem fer comparatives entre expedients, sèries, productors, lligar-les aquí. Aquesta informació i dades seria molt difícil tenir-la si no fos per no tenir un data warehouse institucional, haver buidat aquestes dades estructurades i creuar-les a temps real des d'aquesta visualització. Tenim exactament el mateix a nivell de documents. Podríem veure, a més, per tipologies, per exemple. No sé ni on he clicat, però aquí es marca ara. Doncs un 22.000 són tipologia matrícula, d'altres són certificats, sol·licituds. Podem veure realment què s'està generant en el sistema. I fer comparatives entre elles. Doncs comparem la sèrie d'expedients acadèmics de la facultat 1 amb la facultat 2, per exemple. Què més? Productors. Doncs podem veure els productors. La Universitat de Barcelona està molt distribuïda en el territori, doncs aquí veiem una visualització ràpida que podríem passar per sobre de qui està produint, què, com més gran és la boleta, doncs més està produint o més impacte té dins del sistema, però ho podríem fer també igual, a nivell de sèrie documental o a nivell de productors. I un altre quadre molt arxiver, el quadre de classificació, el tenim aquí. Aleshores podem filtrar per funcions, donen d'aquesta funció d'aquest productor que està produint, però de què ens serveix? I no n'insistiré prou amb això. Ens serveix per veure què no estem fent bé o què ens falta per fer. Podem veure quines funcions no estem treballant. O sigui, a algun hem anat a picar la porta. Igual que després veurem que hi ha alguns productors, tenim 500 productors a la universitat, hem treballat uns 250, 270, n'hi ha molts que no els hem anat a veure. El sistema està lluny d'estar complet. Control d'actius. Hem posat coses en marxa i, clar, com nosaltres fem des del disseny, hola, què tal, hem parlat amb l'aplicació, la tenim en marxa, marxem i anem a mirar una altra. I ens n'oblidem i potser no està funcionant. Aquí, d'un sol cop d'ull, ens pot permetre veure que una aplicació està analitzada però està generant 0 expedients, 0 documents. Ens permet dir, què està passant aquí? Trucar a la porta. És que encara no hem començat o és que no ens funciona i li hem de donar una volta. Control de productors. M'he avançat una mica. Doncs aquí ho veiem. Quants productors? 334. Quants hem treballat? A la dreta veieu els objectius que tenim anuals. Doncs si tenim tants, volem reduir fins a un altre percentatge. O la pestanya de gestió documental que ens permet analitzar, per exemple, la funció gestió recursos de la informació i les comunicacions, no tenim ni un sol expedient ni un sol document. No els hem anat a veure mai. Qui estigui gestionant... Gràcies. Nosaltres no els hem anat a veure. I de segon nivell en tenim 30, que no hem fet res. Hi ha molta feina per fer. O a sota, fixeu-vos, sèries documentals buides. Per què és això? Les acabem de començar i per això estan buides? O és que realment hem fet alguna cosa malament?
I per últim aquí teniu el vocabulari de dades, els KPI, el Fermí m'enrenyarà perquè KPI és tota una altra cosa, però veiem les fonts d'informació, el modelatge de dades, quina és la darrera vegada que s'ha actualitzat, i aquí podem entendre una mica més aquestes visualitzacions que volen dir cadascuna d'elles. Glossari de negoci. Gràcies. I mentrestant, us fotia el rotllo, ha arribat la notificació. I llavors aquí tenim la notificació, no cal ni que entri, aquí podria accedir, ja ho sabeu, és via vàlid, de l'Enotum, accediria amb certificat digital en aquest cas, doncs hola, punxo, selecciono i aniríem a veure que la notificació ha arribat, però l'interessant és veure que aquesta notificació també ha caigut al sistema de gestió documental i ja la tenim en el propi arxiu. I per cloure, que em queda un minut, sembla mentida. Total, que la unitat de negoci no arxiva res. Este és el resum. Reptes, moltíssims, ja ho he vist, no és or tot el que llueix ni de lluny, però aquesta és la idea que tenim d'implementació del sistema de gestió documental de la Universitat de Barcelona. El que volem és continuar a implementar-lo fins al final i després n'hi haurem de seguir perquè els procediments canvien i l'haurem d'anar ajustant. A nivell de dades, volem aconseguir l'actualització de dades 100%, que estem molt del camí també de la mà del CSUC, perquè som una universitat i en el Consorci Superior d'Universitats de Catalunya tenim aplicacions allà allotjades que consumim i les dades estan allà, per tant ara també les interoperarem i les incorporarem directament al quadre de comandament. I això perquè ha de sortir a tota presentació. No, ho hem provat, però ens estan anant d'aquella manera. Volem entrenar una intel·ligència artificial. Per què? Per fer altres consultes a aquest model de dades. Si podem dir-li, ei, mira tal, i et pregunto i em respons, doncs és explorar algun camí. I fins aquí, i arxiu. Mira, no arribo, Si em deixen un minut, sí, mira. I arxiu, clar, i arxiu. És que també, com que ho tenim des del disseny, les polítiques de disposició documental les posem a Documentum, al molt de Records Management, ja ho sé. Quan arriba la disposició, a la data que sigui, que hem determinat que la documentació, els expedients van a iArxiu, a l'arxiu electrònic definitiu, doncs es dispara automàticament via serveis web, hem parlat molt amb el Raimon, que el tenim allà al fons, i el que es fa és automàticament s'envien aquests expedients allà i ho podríem veure amb els que hem estat fent de prova fins ara. Al llarg del 2025 la idea és totes aquelles sèries que heu vist que havíem analitzat, determinar la disposició documental per cadascuna d'elles i les que s'escaigui i calgui enviar a iArxiu per la seva preservació o disposició futura, doncs les tindríem aquí. Aquí ja podríeu veure les primeres que hem fet de certificacions acadèmiques que han arribat de manera transparent en el sistema sense que els arxivers haguem de fer més que el que hem fet al principi, quan hem analitzat el procediment. Si ara acaba carregant, veuríeu les dades, el paquet METS, com ha arribat allà, les metadades, l'expedient, els documents, etc. Qualsevol pregunta, estem a la vostra disposició. Ens han dit al Consorci AOC que no sé què. No sé on està l'estant, però bueno, allà. Ja ens diuen alguna cosa des d'allà, però no sé què és. Que sí que estem ja. Ja estem, sí. Moltes gràcies a tothom. Gràcies.